Ells són els màxims responsables del primer festival de teatre. Molt bona nit a Joan Vicent Carbonell. Molt bona nit també a Josep Martínez. Bona nit a Abel Guarinos. I a Clara Beltrán. Hola, bona nit. I amb aquesta representació de Mimo comencem avui el programa de la Finestra i parlant precisament d'un festival que els pròxims dies, els propers dies, començarà en Sueca, el primer festival de teatre de MIM. És cert que començarem i nosaltres li diem Festival de Teatre Especial MIM, perquè teníem por o perquè tampoc volíem incidir excessivament en que una ciutat com Sueca albergara una especificitat tan concreta com és el teatre de gest. L'Ajuntament, com he dit, està molt interessat en què es fa de teatre a Sueca i intentarà, jo crec que va ser un catalitzador molt important d'aquest segon festival de teatre MIM per impulsar el teatre a la nostra ciutat. El MIM s'ha ficat ja i s'ha consolidat com un dels primers referents del nostre poble a nivell quasi mundial. I ja a la tercera edició li vam dir aquest acrònim, Mostra Internacional de MIM, que és MIM a Sueca.